El Club Natació Sabadell arrenca aquest cap de setmana la Champions League femenina enfrontant-se al Mulhouse francès en la primera jornada de la fase de grups. Les de David Palma arriben com a vigents campiones de la competició, una etiqueta que no els hi pesa, ja que enfronten el repte amb ganes. I tant, o sigui, al final l'ambició i les ganes de l'equip i del club i l'aposta és aconseguir tots els títols possibles i al final guanyar la Champions és el més important i el més gran que podem aconseguir a nivell de club i volem seguir apostant per portar una altra copa més a casa. El partit serà el proper diumenge a 1:15 del migdia a Can Llong, el primer d'una Champions que també canvia de format, igual que la competició masculina. Pots entrenar menys, no? Perquè això es converteix una miqueta o gairebé el mateix format del masculí, no? Que jugues lliga entre setmana, partit de Champions al cap de setmana, i bueno, et dona aquí, has d'ajustar una miqueta les càrregues perquè la manera de treballar al gym és diferent, no pots aplicar tanta càrrega i bueno, s'ha de fer un reajust de tot el temps, sobretot el treball físic. Tàcticament, al final, doncs, són més partits que pots anar a treballar cosetes i al final és fer un petit canvi i ja està. A més del Mulhouse francès, les waterpolistes sabadellenques s'enfrontaran a l'Alimos de Grècia i al Dunau Baros d'Hongria, del grup B. Uns rivals força assequibles pel que el Club Natació Sabadell espera començar la màxima competició europea amb bon peu i defensar un any més el títol.